Obrim la plana cultural parlant del 17è certamen del porno de Catalunya, que s'ha celebrat aquest passat cap de setmana en la bonica localitat de Vilanova del Glan. Experts de la matèria es van reunir per valorar la situació del sector i compartir noves idees i experiències. La manca de diàleg en aquest tipus de films, la falta de dramatisme o el fet que els actors no entrin en el seu personatge, només entren en els personatges femenins que els acompanyen a escena, van ser alguns dels temes més calents del debat celebrat. El fet de compartir postures amb altres companys i companyes, i no només al llit, ja m'entens, fa que t'adonis de coses que et passen per alt sovint, i és que quan el botanero, a dia d'avui, puja a dalt a casa a tirar-se la mestressa, els joves no ho poden entendre. És que tothom té gas ciutat, fixa't tu. I més D, no?, en el món del porno. Sí, doncs ara estem explorant noves vies molt seductores, com per exemple la política. I és que hi ha una gran producció feta dels grans productors de Llepa en l'Escrot Entertainment, que ens venen a ajudar des dels Estats Units, i que volem fer el gran escrutini en flames. Escrutini, ja s'entén d'on ve, no? I allí es veu el Mas que entra dins del despatx i es troba el Junqueras jugant amb la puta de la Ramoneta. Doncs no em tallis, que llavors la saga continua amb el cas Pallarols quan entra el Vila de Badal i es troba el Duran i Lleida fotent-se oli a la calva i comença a fer... Les jornades van completar-se amb tallers i actuacions en directe, que van fer gaudir de valent al públic assistent, que ja espera amb neguit la propera edició.